Puertas abiertas. De la mañana, 24 minutos. Portes obertes, puertas abiertas en CV Radio. Hoy en nuestro espacio de historietas de Valencia vamos a escuchar una muy interesante titulada Blasco Ibáñez y los últimos de Filipinas. La locución es de Kiko Ford y el montaje musical de Carles Hernández. El 29 de febrer de 1904, Vicente Blasco Ibáñez es va batre en duel amb un tinent de carabiners, Juan Alastuey Marías. Blasco tenia 37 anys, era diputat a Corts per Unió Republicana i ja era un reconegut narrador que havia publicat el seu cicle de novel·les valencianes. Blasco ja s'havia batut en duel una altra vegada en 1900, amb Fernández Arias, el director del diari La Correspondencia Militar. El novel·lista va ser lleument ferit a la cuixa. En 1904 tornarà a batre's en duel. Quan va córrer el duel, és possible que els dos participants ignoraren que ambdós compartien procedència. Gaspar i Ramona, els pares del novel·lista, eren aragonesos i també els Alastuey procedien del Pirineu d'Osca. La història de Juan Alastuey comença en 1893, quan el nomenen sergent del Batalló de Caçadors de Muntanya número 4 de Barbastre. 5 anys després, quan ja era tinent, va rebre la Creu de Primera Classe del Mèrit Militar per les seues accions heroiques realitzades durant la Guerra de Filipines, en els enfrontaments de Tallabo i Sato, a l'illa de Luzón. Però Alastuey no va tindre massa sort. Tot i els patiments que tingué durant la guerra a l'altra banda del món, mai va gaudir de la celebritat que tingué un altre tinent d'infanteria, un tal Saturnino Martín Cerezo, que comandava un destacament que va suportar més de 300 dies de setge a una vila anomenada Valer, situada també a l'illa de Luzón, concretament 100 quilòmetres a llevant de la posició del tinent Alastuey. Mentre que les tropes del nostre protagonista van quedar en l'anonimat, els herois de Valer foren immortalitzats en diverses novel·les i en la pel·lícula Los últimos de Filipinas. Per l'altra banda, cal recordar que les campanyes de Cuba i Filipines atiaren el republicanisme de Blasco. La culpa de la guerra colonial, va escriure en El Pueblo, residía en el régimen monárquico y en ese espíritu de reacción que no solamente ha envilecido la península, sino que ha influido poderosamente en las colonias. Cap al 1900, el tinent Alastuey es converteix en militar en la reserva, passant a formar part de les forces de l'ordre. Exercí com a delegat interí de les forces de seguretat a Madrid, encara que també viatjà a Barcelona en 1902 per a entrenar a 150 agents que havien de combatre al moviment obrer. El 22 de febrer de 1904 es produïren els incidents que determinarien la historieta d'esta setmana. Aquell dia, els republicans es manifestaren a les portes del Parlament, sent repel·lits per les forces de seguretat. El endemà, el sultà de la Malvarrosa va demanar la paraula en la Cambra Legislativa per a explicar els fets. Y cuando estábamos hablando con este señor y nos aconsejaba que nos fuéramos, unos diputados por un lado y otros por otro, vimos de repente sables desenvainados, oímos gritos, vimos gente que llevaba la cara llena de sangre y presenciamos ese atropello que únicamente puede darse en Marruecos, propio no de la fuerza pública de un estado civilizado, sino de los oscaris, de los moros del rey, que tienen el asesinato por único medio de gobierno y de restablecer el orden público. Yo mismo, señor ministro de la Gobernación, yo mismo, que estaba hablando con el señor coronel Herías y con el señor Lerroux, recibí un golpe en la espalda. Un golpe que no era de ningún agente de orden público, sino de un tenientillo sinvergüenza, digno discípulo del señor ministro de la Gobernación y del señor gobernador de Madrid. Segons la premsa, hi hagué en Madrid una reunió de carabiners ofesos,
on acordaren demanar explicacions al diputat, això és, retar-lo a duel. Pensaren en fer un sorteig per a decidir qui s'havia de batre amb Blasco, però, com que el diputat s'havia referit a un tenientillo sense nomenar-lo, els tres oficials presents decidiren marxar a casa de Blasco per a demanar-li satisfacció per les seues paraules i que fora ell qui decidira el duelista en reconèixer l'agressor. Així ho feren i el diputat acceptà batre's amb aquell qui considera autor de l'agressió, a l'Astuell. El duel es realitzà en la finca del senyor Sabater, a prop del Paseo de las Delicias de Madrid. Per si algú no ha participat mai en cap duel ni està familiaritzat en el seu funcionament, direm que hi havia un jutge de camp, 2 metges i 2 padrins per duelista, que són els representants de les persones implicades. En este cas, es pactà un duel a primera sang, és a dir, que en el moment en què un dels implicats fora ferit, acabaria el duel. Els duelistes se separaren uns 28 metres, apuntaren les seues pistoles de combat i dispararen. La bala de l'Astuell va impactar en el cos del diputat, que només va rebre una ferida lleu, ja que una anella que utilitzava per a unir la cadena del clauer al cinturó va parar i desviar el tir. Després del debat dels padrins, el duelista va considerar salvat el seu honor i els 2 participants es donaren la mà, finalitzant amb el duel. L'acció no entrebancà la carrera militar de l'Astuell. En 1908, el tinent fou classificat per a l'ascens a capità i en 1917 esperava la classificació per a comandant. Tanmateix, la seva vida va ser prou anònima i el rastre se li perd fins a 1934, quan el seu nom apareix en la premsa fent una donació de 2 duros en una col·lecta organitzada pel diari ABC para premiar a la fuerza pública por su actuación patriótica frente al movimiento revolucionario. En el llistat de donants és esmentat com a membre del Centro General de Pasivos d'Espanya, una associació de militars jubilats. 14 mesos abans, les despulles de Blasco Ibáñez havien estat traslladades a València, on havien estat rebudes per una multitudinària gentada encapçalada pel president del govern.